I llavors estic a 1 hora i 15 minuts de conèixer els meus nous alumnes i estic nerviosa per veure com serà, per veure quina serà la meva primera impressió d'ells, per veure també com reaccionaran a la primera impressió que tinguin de mi. Amb moltes ganes d'assumir aquest repte, que m'han dit que serà un repte. Res, ja us aniré informant. I aquest és el meu looket. Pel primer dia d'escola. Jo tinc la gran sort de poder sortir cada dia una mica a respirar, perquè jo passejar la Mel, però a la vegada és una maledicció, perquè jo cada dia em pentino, però amb aquesta humilitat que fa al camp em despentino i sembla que mai em pentini, però la veritat és que m'he pentinat, m'he anat al bosc, se m'ha estufat una mala cosa i després ja m'he rendit en plan que quedi com quedi, me'n vaig. I aquesta és la raó per la que sempre vaig despentinada, gent, perquè m'agrada molt el camp. Quan estic nerviosa em dóna per xerrar molt i això la gent que em coneix ho sap. I ara pensava que una cosa molt divertida de començar en un altre col·le de BE, que per mi és com desbloquejar un nou personatge. Per què? Direu. Doncs perquè cada escola té unes necessitats diferents, no? Per exemple, ara vinc d'una escola rural on tot era tranquil, on eren nens així de camp, educats. Hi ha col·les que necessiten desbloquejar una nana més canyera, més xippa, perquè no se't mengin. Llavors, que sempre que començo un col·le penso, aviam, quina nana desbloqueja en aquest cop. És com un personatge, saps? Quan ets mestre, perquè depèn de l'energia de la teva classe, la teva energia canvia molt. Llavors, vull veure quina energia desbloquegem i quin nou personatge de Gori soc. Jo crec que tinc el do d'ubicar-me molt bé. Llavors, m'encanta arribar als llocs sense Google Maps a la mínima que puc ubicar on són. Problema, que no contemplo els carrers en plan el sentit dels carrers. Llavors avui això ha suposat un problema, però no passa res. He aparcat i caminem perquè és contradirecció. I res, ja estem aquí. Us recordeu que un dia d'aquests us vaig dir que sempre estava despentinada? Perquè m'agradava molt el camp i quan sortia a passejar la Mel em despentinava? Avui he decidit no pentinar-me i esperar-me a pentinar-me quan arribi a casa. Així aviam si puc solucionar el que haurà passat durant el passeig. Però clar, avui hem trobat a una veïna durant el passeig i pensarà que estic loca del cap, perquè literalment la meva trena posada per dins i aquests cabells així fan una mica de vibes rares. Però home, no passa res. Amb la classe com si ens coneguéssim de tota la vida. I superguai. I avui em toca córrer 6 quilòmetres, que ara ja anirem, perquè fins ara, o sigui, he arribat a l'escola, he berenat, important, sempre. Ara he fet una estona de feina de col·le, llavors he acabat d'editar el vídeo que vau veure ja la setmana passada, i res, i ara he sortit a passejar la Mel, després aniré a córrer, i després ja em deixaré calma, tranquil·litat i aquestes coses que faig al vespre. Hola, com demà és Sant Jordi i volia sortir a passejar la Mel, però segurament sentireu algun tro de fons. Està tronant, per tant no sortiré ara. I he decidit que aprofitaré per fer-vos reviews de llibres o recomanacions de llibres que m'he llegit fa poc. A veure,
És que no sé per quin començar. Bé, si començo pel que... Vale, començo per un que... Val, començaré per la Freida perquè vaig mencionar-la a l'altre vídeo. Vaig conèixer a la Freida McFadden per als llibres de El secreto de l'assistenta, The Housemaid, superguais, la veritat. Ja ha sortit la peli, no sé si l'haureu vist, però que sapigueu que si heu vist la primera peli hi ha més llibres que són igual de guais. I de la Freida, ja us dic, de la Freida en tinc molts. A maneja d'alguns quants por ahí. Ai, no he mirat si tinc algun per recomanar-ho. Sí, ara veig que sí. De la Freida tinc aquests. Per mi, o sigui, són tots brutals, però aquest a mi m'agrada molt, en castellà crec que es diu El recluso. És que els plot twists de la Freida McFadden insuperables i són super ràpids de llegir perquè t'enganxen molt. O sigui, simplement, la Freida. La Freida m'agrada molt. Llavors, d'aquest caire, tinc el nostre típic Javier del Castillo de Confiança, que també en tinc 500.000, tampoc els he agafat tots, però us diria que el Cuco de Cristal seria dels meus prefers. Super guai. De fet, també fa poc crec que han tret una sèrie a Netflix. Però us recomano més llegir-lo. A mi m'agrada molt llegir-lo. Bé, anem per una altra. Ignoreu això. M'ho van enganxar sense el meu consentiment. Joel Dicker, també, de l'estil super guai. El meu preferit és aquest, El caso de l'Alaska Sanders. També, potser no és tan fàcil de llegir i tan comercial com els dos que he dit fins ara, d'autors, però val la pena molt. Els que venen ara no són gens family friendly. Us diria que de tots els que us he dit, de novel·la així com de misteri / policíaca, aquests són els més heavies, que són els de Carmen Mola. Igual, té més llibres, o sigui, en tinc més, però he agafat justament la col·lecció que és més coneguda, que és la de La novia gitana. Super heavies, o sigui, super heavies, super explícits, també. A mi em van fer tenir més d'un malson, la veritat. Gràcies a això vaig començar a llegir novel·la així més romàntica per no tenir malsons, llavors intercalava. Aquest és un entremig, perquè la Coulenhove té llibres com aquest, que són romàntics, November 9th, suposo que en castellà es deu dir 9 de noviembre. M'agrada molt, i a partir d'aquí me'n vaig comprar bastants de la Coulenhove. I després vaig descobrir que també té aquest que es diu Verity, que vindrien a ser bastant similars a la Freida. A mi aquest em recorda la Freida, per tant, si t'agrada la Freida, et recomano Verity de la Coulenhove. I de rotllo romàntic també m'agrada l'Alice Kellen molt. Aquest em m'agrada molt, El chico que dibujaba constelaciones. Típic llibre adorable d'una persona gran que explica la seva història d'amor de joves. És aquest llibre, adorable, o sigui, adorable. Per mi, aquests llibres i les pel·lis que són aquest estil són el meu safe place. Totalment, o sigui, són safe place. Llavors, un inesperat que em va agradar molt i que el trobo supermaco, com a novel·la no és romàntica, és aquest, de la Sandra Berneda, que suposo que a alguns us sonarà. Doncs aquesta presentadora ha fet aquest llibre, que me'l va regalar fa uns anys una amiga, em va encantar, el vaig trobar supermaco. És una noia que torna al poble de la seva infància, i com la relació amb la seva família i amb la gent del poble, super maco. 100% recomanable. I
com, no sé si podeu veure, però tot el meu llit ara mateix està bastant ple de llibres. Doncs per això mateix vaig decidir comprar-me el meu Kindle, que és aquest. Llavors, molts dels llibres que no us he pogut ensenyar els tinc aquí dins, que ara m'estic llegint After Work, que també és de la Laia Castel, la mateixa del Journal, i m'està agradant molt, la veritat. I també m'he llegit una història divertida d'Emily Henry, també m'agrada molt, rotllo romàntic, i rotllo suspense, per últim, Dins la casa d'Alicia Jewell, i encara segueixen aquí, també l'Alicia Jewell. I doncs una mica, en resum, no us he dit tots els llibres que tinc perquè estaria el llit ple. De fet, em vaig comprar el Kindle perquè és que llegia més d'un llibre al mes, 2, 3 llibres al mes, i a part de que és molt més car, gastes molt de paper i ja arribava un moment que tenia cada cop l'estanteria dels llibres més plena, m'hi cabien cada cop menys llibres i vaig dir, això no és sostenible. Llavors vaig decidir comprar-me un Kindle. I de moment m'està agradant molt i m'està anant molt bé. Així que, sí, ho sé, en paper és un altre rotllo. Jo també dic el mateix. Però bueno, és còmode i pesa poc. Val, com podeu observar, ja m'he canviat per entrenar, perquè la Bàrbara ha dit que tothom entrenar, que no plourà. Jo estic mirant cap a fora, no sé si plourà, però fa un aire. I fa uns núvols així negres, xungos. Aquest seria el meu outfit. Amb les sabates noves que vaig comprar l'altre dia. Som guais, Bueno, me'n vaig, que no vull arribar tard. Ja us explicaré si m'he mullat molt. Dilluns em vaig mullar bastant. Avui no sé si em mullaré, però haurem de córrer amb vent, amb males condicions, i això és el que ens farà més forts. Avui és Sant Jordi i estem passejant a la Mel. Anirem a l'escola, treballarem una mica, farem coses especials perquè avui és Sant Jordi i després a la tarda doncs quedarem amb planes. I això serà el meu dia de Sant Jordi. Good morning, un dia més, cap a col·le. Avui, deixant-me el banc, feia molta mandra vestir-me. I som-hi. Doncs avui, això, anirem a col·le, tornarem del col·le, treballarem. I aquesta tarda, en teoria, em toquen 8 quilòmetres, però com diumenge tinc cursa, li haig de preguntar a l'entrenadora. Així que, bueno, ara li preguntaré. I després editarem, començarem a editar aquest vídeo perquè l'altre ja el vam penjar ahir. Ara estem anant cap a fer 2 coses a la vegada. El passejar la Mel i el Shakeout Run, que demà hi ha cursa i hem d'activar les cames, que consistirà en 4 quilòmetres a ritme lent. I anem amb la Mari. Esa Mari. No sé ni si m'he enfocat. Que
som dos bilingual princes i segurament si parlo amb la Maria parlarem castellà. Ran fet. Fa molt de calor. Moltíssimo. I demà, demà a aquesta hora ja farà uns 40 minuts que hauré acabat de córrer. Espero que no m'enganxi aquesta calor, la veritat. I ha anat bé? Sí, casi muero, pero sí. Bien. I a mi la Mel a mig camí m'ha mossegat, sense voler, però bé. ¿Qué te ha ocurrido, reina? Anàvem corrent i passava un altre gos. I jo he agafat a la Mel per l'arnès i, es veu, fa un temps anàvem amb un educador caní que em va explicar que a vegades els gossos, sense voler, fan com una mossegada a l'aire, perquè mentalment en el seu cap és com si estiguessin mossegant a l'altre gos. I poden enganxar alguna cosa que hi hagi pel mig. En aquest cas, com podeu veure aquí, perquè tinc tota la boca marcada de la Mel, m'ha enganxat a mi pel mig. Però jo he seguit corrent, com bona sanglanota. Es que se ve mucho, No, Es heavy. I res, aquí està la culpable. Mala. M'acompanyeu a fer el house tour? Benvinguts a la casa. A veure, passeu. Bueno, com podeu veure, actualment no tenim terra, vale? Allò que us explicava a l'altre bloc del sorrejador és això d'aquí dalt, que no sé si podreu veure, però això abans era de color blanc i ho han sorrejat tot, han tret la pintura i ara és d'aquest color tan maco. I aquí on estem ara, això serà un lavabo, vale? Aquí hi haurà un lavabo, i llavors d'aquí cap allà tota l'estància serà oberta, és a dir, aquesta paret no la tindrem i hi haurà terra, no ens quedarem així de rústics. Ok, doncs com us anava explicant, aquesta és la paret que us he dit que no estarà, això estarà obert, es veurà la porta a l'entrada, i aquí tindrem el menjador, on esteu vosaltres, amb la cuina. Aquestes escales no estaran aquí perquè es pujaran les escales des de l'altra banda i aquesta llar de foc la convertirem en una llar de foc molt més petita i tancada. I ara, aquesta banyera, evidentment, que tinc al meu cantó, no estarà aquí. L'estil és com rústic modern. I ara anem a la part de dalt. Vigileu amb les escales perquè hem tirat una part de la paret. Com us podeu... Una telaranya. Oh, uala, què ha passat? Està ple de telaranyes. No hi eren. Juro que aquestes telaranyes no hi eren. Vale. No sé què ha passat. Tenim una aranya que ha entrat a fer trapelleries. Vale? Bueno. A ver dónde está la tarántula. Vale, doncs... això serà un despatx. Aquesta paret intentarem treure tota la part aquesta blanca de guix perquè quedi vista com la de baix. De la part de cuina, doncs on hi ha la cuina, evidentment, no es veurà, però la part de dalt sí que es veurà vist la pedra. I sortim de la cova de l'aranya Carlota, que no la vull conèixer el dia d'avui. No entenc res. Ah, ja, mira. Sí, hombre. Oh. Sí, hombre. No. No. Bueno, no sé què passa. És que hi ha moltes coses que no havia vist, vale? Això serà el lavabo de la planta de dalt. A baix hi haurà com només vàter i per rentar mans i la rentadora i així. I aquí hi haurà doncs la dutxa i totes les coses que necessitem. Això serà més petit, aquesta paret
vindrà una mica cap aquí, això serà una mica més estret perquè a l'altra banda hi tenim la nostra habitació. Llavors, la nostra habitació serà més gran. Com. Això és la nostra habitació, que té vistes al jardí, però que ara no us les ensenyaré. I poc més. També deixarem la paret vista de pedra i doncs serà una mica més ampla. Mi humilde morada, que ara mateix és un zulo. Però aquest zulo serà una caseta molt maca, ¿vale? Però hi heu de posar imaginació. Però ara, com l'heu vist tan malament, el pròxim cop que us l'ensenyi estigui millor, direu, quin canvi, perquè clar, això és molt fàcil de millorar. Anem cap a baix, que anem a veure el pati. Com podeu veure, que us he dit, ara les escales estan aquí, però estaran aquí, baixarem per aquí. Ara no ho podem fer, si no ens volem tirar a una pila de pols, que no volem. Per dins no penso en el pati, perquè si obro aquella porta no sé si es tancarà. Aquí veieu la part de darrere, per aquí és per on sortirem al pati, tampoc serà així, hi haurà una finestra grossa, d'aquelles de doble porta, i que donarà accés al nostre pati, que ara és una jungla tropical, però vaja, que arriba, veieu, no sé si es veurà, allà hi ha com un arbre amb flors blanques, doncs allà, fins allà arriba el pati, i aquí tenim el nostre mussol. Veníem a la casa, no sabem qui ho va col·locar aquí, molt maco, fins aquí. Arriba el house tour, no tinc més casa, així que no us puc ensenyar res més. Us aniré ensenyant com va avançant l'obra. Hi ha molt de feina per fer, queda molt de temps d'obra i tot just estem començant, així que si voleu saber com avança això, us haureu d'esperar, com jo. Doncs poc més, gràcies per acompanyar-me aquesta segona setmana. Espero que us hagi agradat el house tour, que us faci la mateixa il·lusió que a mi veure com avança la casa i veure com avança aquest blog. La veritat és que durant aquesta setmana que he estat editant el vídeo anterior i l'he penjat fa ara 2 dies, he anat com veient coses que m'agraden i coses que no m'agraden. Llavors tinc clar que aquests primers vlogs seran una mica d'experimentació i que aniran canviant una mica entre ells, diguéssim, no tindran com una identitat clara perquè crec que encara l'estic buscant i estic buscant com la manera d'editar vídeos amb la que em sento com més còmoda i amb la que m'agraden més els resultats. Sí que és veritat que és una mica el tema del copyright, perquè jo soc una persona que m'encanta molt la música, em pots posar qualsevol tipus de música i depèn del dia que tingui estaré escoltant música totalment diferent i com no poder utilitzar música amb copyright que m'agradaria compartir amb vosaltres em fa ràbia a certes estones, igual que els memes. M'encantaria poder posar vídeos de memes, però no vull per temes de copyright. Així que res, una setmana més. Al següent vlog ja sabeu que comencem una cursa perquè aquesta tarda anirem a buscar el dorsal, que he decidit que com va lligada una cosa amb l'altra no ho farem en el vídeo d'avui. I res més, poc a dir. Espero que hagueu gaudit un cop més i ens veiem la setmana que ve.